Però ja se veu o no? Surt? Se té que veure la falla i tot el que és la plaça, i a l'esquerra el casal. Una falla, una càmera de vídeo, una connexió a internet, dos entusiastes de les noves tecnologies i les falles de Benicarló accessibles des de qualsevol part del planeta. La iniciativa va aconseguir apropar l'ambient que envoltava la falla al campanar i la plaça de Sant Bertomeu a molts benicarlandos que per diferents motius viuen fora del seu poble. La idea va ser auspiciada per la revista digital d'abast comarcal 3x4 Info. Pues B3x4 és una pàgina web d'informació de les comarques dels Ports i el Maestrat i vam decidir que estaria bé de cara a les falles doncs, poder involucrar-nos en este cas retransmitint la cremada d'una falla que sabem que no s'havia fet mai ni per cap televisió, doncs vam optar per mirar-ho i aprofitant les potencialitats d'internet poder-la retransmetre per a tot el món. A l'hora en què les flames feien cendres la falla, la pàgina va registrar més de 900 visites. Benicarlando residents a Brasil, a Polònia o Japó, per citar alguns exemples, no van perdre l'oportunitat de presenciar la crema en directe. Amb la retransmissió de la crema a través de la xarxa, 3x4 Info fa seua la màxima que aconsella actuar localment i pensar globalment.